Volem promoure un dia a l'any les activitats esportives i enfortir principalment perquè aquí el que poden fer és 50.000 clubs, un de rem, l'altre d'això, perquè no s'activen. Podria tindre molta gent a la cotilla, però el pragmatisme de fer les coses no s'escaparia per les bandes. L'altra cosa que tenim és d'enfortir el club de futbol com a entitat deportiva. I d'aquí, a partir de lo que és l'entitat del club de futbol, arrencar, si la gent està interessada en que ells siguessin els que organitzessin altres activitats esportives que no necessàriament haurien de ser futbol. Això són coses que crec que és el que fem en la pel·lícula. No formar 50.000 històries. Ja que tenim una de forta, i ara, com dia abans, se l'ha de felicitar perquè no puja de categoria, encara hi ha particularment que com me coneix no soc massa futbolista, no m'ha tret massa aquestes coses. Suposo que el que moltes vegades com tenen els companys estic perdent moltes coses, però bueno, no he fet res més. El futbol no m'ha anat ni m'ha vingut mai. Ara, sí que sempre he considerat que la funció del club de futbol, els pobres, és una funció molt important. És una funció, és una entitat que se la va mirar a part de les altres. Perquè és una entitat que capta l'atenció de molts de joves, que ha de entitats que no li costa més, i crec que és una entitat que s'ha de guardar a part i s'ha de donar de mitjà a part que es diu, perquè és la base de moltes coses. I aquí voldria incidir en altres el que era el desenvolupament de l'esport. El club de futbol portés el futbol, però que portés altres coses. I per això parlant, suposo que us podem entendre perfectament. I de la comunicació, com dia abans, doncs seria això, és el que comentem a ells, que la comunicació també abarqués dues festes, que són les municipals, les festes d'estiu i les festes d'hivern, que nosaltres volem arrencar seriosament, com s'ha fet abans, Sant Antoni. Llavors, la primera comunicació que sigui la reguladora. No tingué que posar res, perquè al fi al cap, la comunicació de festes, la idea, com ja nosaltres el dia va donar la reglamentació, estaria constituïda per gent de totes les entitats que pràcticament vas començar a fer. Ara, doncs, desgraciadament, queda poca gent de poques entitats. Però és això, el muntatge de la comunicació de festes en totes les entitats, per aquells llavors s'hi coordinien. I això no és nou, això fa molts anys que va anar. Que també el problema que hi havia els dies que fan activitats amb nosaltres per a no pilotar, per a no cruzar-nos, per a no fer festoneta de l'altre, per a no tornar a aprofitar d'un i l'altre, és regular. És una mica de ficar ordre, en bona intenció. I la comunicació també seria això, regular, i que cada entitat, nosaltres el que volem proposar, el que proposem i que volem promoure és que cada entitat se mou al seu aire. Com més festes per a l'entitat, doncs, si tens capacitat, doncs, nosaltres el que volem és donar llibertat a les entitats perquè facin i no fotre'ls entre veus. Nosaltres el que volem és promoure una entitat que coordina, però que no s'ompli de peu. I això és el principal. També volem potenciar d'alguna manera les festes antigues de carrer. No sé si ho aconseguirem. Potser que abans que festes per la Raval o les Roques, festes de barri, que volem promocionar també. Perquè crec que és molt important que la gent se veia. De mítings ara, com us estava comentant, després del míting dels companys de PP, potser les de poder, més mítings. Perquè és la manera que veus, que fas un campionat, i hi ha molta gent que avui, de la manera que ens han ficat a viure, una mica d'aquest tipus industrial, doncs ens ha fet el que possiblement ens hauríem de veure i ens hauríem de parlar, ens som una mica estranys, i crec que fomentar les festes de carrer seria important. No les festes de carrer com a cosa bagateta, no. Nosaltres el que volem apostar és per unes festes en fondo, que tinguin qualitat, que tinguin alguna cosa, que no poden menjar una botifarrada i dir, bueno, i això és treballar. No, és que totes les coses no tenen sentit. I les coses que tenen sentit, al final, se fan llargues i es fan gustoses per la gent. Això és el que dic. Ara tindré una mica de rebús la cosa. Si no te rebús, al cap de 4 dies, doncs, allí no podem dir, què passa, claro, és que no hi ha cap al·licient, i s'ha de buscar l'al·licient, s'ha de buscar el contingut a les festes que nosaltres crec que és la diferència substancial respecte a ara. Volem també promoure, seriosament, perquè sembla que encara no hem tingut constància de que hagi sigut d'una manera, l'agermanament amb l'Ordenador. Vamos començar, en molt de bojo, vamos començar amb un pressupost bastant important, suposo que venia de la Comissió Europea i pot ser d'aquesta manera, però
No sé, si m'equivoco vosaltres me podeu corregir. Jo a vegades que parlo de que he anat a França, he anat allà, i molts de vosaltres aquí que esteu aquí a una, veniu acollonits. És veritat o no? La gent que ha anat a França ve acollonida. Per què? Perquè és que estan al·lucinats perquè es pensen que, com aquí fa 50 anys, pot tenir el bíceps, un perdó. Que es posa la bandereta. Allà, a la gent que venia família, i després, segons la gent que ha anat allà, que el reberen en bandereta. Vosaltres us heu fixat com el reberen aquí aquí? L'ha anat algú d'aquí a carrer a la gent d'Ordanacó? Això és la cosa que no us podem perdonar mai. Perquè si volem arrencar la cultura, volem arrencar la germanada i volem fer coses, no es pot fer això. Això és nefast. I això és una de les coses que recordem. I és una de les coses que trobem a saco, vull dir. No es pot permetre perquè a mi em fa vergonya, i no he anat a França, de que allà te diguen a les banderetes tot el poble, i que aquí la majoria de vegades hi ha vingut un tècnic, que allò que diuen els castellans quan a la Garcia. I no hi ha hagut ningú per a rebre's. Jo no sé quina impressió poden tenir els gent de nosaltres. No voldria estar al seu cap perquè això no faria vergonya. I això és una cosa que volem tallar i que volem reforçar. Volem crear dins de la resposta ciutadana a la Comissió de Camins. Creiem que és important abans de l'estar. Nosaltres ens fiquem en les atribucions que moltes vegades no caldria que fessin. I això és una cosa de les que volem potenciar. Els camins, però que hi hagi un criteri de més gent i que la gent col·labori i porti noves idees i porti aquests controls. Que no siguin nosaltres els pensaments que això està bé o això no està bé i que sigui una comissió acadèmica a l'espiritual. Per acabar ja la participació ciutadana, voldria pegar un cop sobre el pla hidrològic. És una cosa que és obvi que haguéssim de tocar tot. És una mica vergonyós i extraviant mentalment que per una banda rebutgi el pla hidrològic i per l'altra banda s'estigui d'acord completament amb el que fia. És una cosa que a mi personalment no m'ha dit mai. Per això és vostra importància de l'Ajuntament quan se va realitzar el pla hidrològic i quan nosaltres vam rebutjar també integrar l'Ajuntament de Benifallet el que fia. Creiem que és una mica vergonyós que no es vulgui jugar en un joc i per l'altra banda com que són les cartes per jugar al dia. Ho veiem una mica divertit, per dir-ho d'alguna manera. També volem denunciar, com dia abans no parla de foc, però és que diu així, que l'Ajuntament no va voler fer costat en una reclamació quan s'ha de fer de la vegueria. De la vegueria, suposo que tothom estareu en mi, que és una estructura que ja fa molts anys que va parlant en termes polítics. El Partit Socialista sempre ha estat molt de la vegueria perquè és la manera de tindre l'administració més a prop de nosaltres i no anar en segons, com ara se va fer tot el tema de les delegacions de govern. I en això per nosaltres no vam tindre el recolzament que esperàvem de l'Ajuntament. I també, per part de l'Ajuntament, el que volem és enfortir aquest canvi que hi ha hagut, un canvi que hi ha hagut aquí al poble, en el que és la comunicació. Abans estàvem al cul del món, si em perdonen l'expressió, estàvem al cul del món. Ara estem al mig del món. Estem a 10 minuts de Gantesa, estem a 10 minuts de Mora, estem a 10 minuts de Tortosa. Crec que aquesta posició l'hauríem de fer valer. Estem a un cruce molt important i crec que això hauríem de fer valer i hauríem de buscar la rentabilitat d'aquestes coses. I és una cosa que això, políticament, l'Ajuntament és de les coses que ha de fer. Passant a la part turística ja, canviem de full, no se m'ha de voltar. Nosaltres volem partir de cada vegada que és el desenvolupament turístic i econòmic partir de les bases que fan l'Agenda 21. L'Agenda 21 és el que regula la manera de fer les coses. S'han de fer les coses, s'ha de progressar, però s'ha de mantenir una sostenibilitat per a no fer valer unes coses per a viure. Si fem valer les coses, perquè volem que hi ha molta gent d'aquí d'un any possiblement no mos hi ningú perquè allò s'hi enrossa. Això és una mica el que contempla algunes parts de l'Agenda 21 que no podem adaptar a tot el que és el tema de turisme i economia. Però les coses, ja us han comentat els companys, és la gestió de la transparència de les coses i després, si aquests beneficis que estigui estructurat, a veure qui destina aquests diners que recapten a més
de l'escola. No hi ha algú mateix, una mica l'encapçalament que us he fet. Recuperar Cardó. Recuperar Cardó crec que han viscut sempre d'esquena a una realitat que moltes vegades gent que coneixen de fora d'aquí doncs no tenen per cara i com és que no aprofiteu Cardó. Cardó, a part dels impostos que dona el poble, els impostos normals, hi ha coses que pot afavorir. És una de les apostes que nosaltres hem fet, és el que ja fa anys que va aplicar. És el que vam aconseguir, i això farem el màxim esforç possible, per aconseguir una fundació social en la qual estigui implicat molt fortament Cardó i Pasqual com a propietari de Cardó. Crec que és una cosa molt important cuidar aquest aspecte perquè no s'ha fet mai. Que parla de molta gent de Cardó i sempre el comentari ha sigut bastant dolent respecte als tractes que han tingut de l'Ajuntament de Benifallet respecte a ells en arribar a una sèrie d'acords o en algunes reclamacions que s'han portat a terme. Crec que s'ha perdut el temps i s'ha perdut molts diners perquè les fundacions tenen que estar recolzades per les grans empreses. I les grans empreses se'ls ha de timar i has de negociar amb ells per a tindre. Crec que és la gran cosa que s'ha perdut aquí al poble, tant turísticament com econòmicament com que ara en l'assumpte de poder promoure una fundació que ens podria solventar alguns problemes i alguns projectes que tenim en ment de cara a lo que és el fons social que volem promoure en el poble, en edificis i equipaments. El projecte de l'estació, una altra cosa. Precisament, si algú no està al tanto, veurà que a Costa, ara fa no massa temps, estan promovent un centre d'art contemporani. Aquí no s'està donant si ho tenim, pràcticament. No hi ha fet res. No han fet res per atraure aquesta gent. Els artistes, evidentment, tothom sabem que són bastant bohemis i per això són artistes. Si no fossin bohemis, una cosa no pot ser sense l'altra. L'artista té que ser bohemi. Llavors has de promoure aquestes coses. Aquesta gent no es poden escapar. Em posa ara, estan donant el que sigui per que els donen aquesta gent que paga. Perquè és un atractiu i és una base. Ara no sigui el que vosaltres si no el Picasso. Pues Picasso s'ha com aquesta. Tenia una mentalitat i és la bohèmia de l'artista que s'ha de igualar els centres i llavors què passa com a obra? Has d'estirar-ho. Aquesta gent has d'estirar i no l'has deixat perdre de cap manera. No la podem deixar perdre l'oportunitat igual que passant ja com anem a tot el que és dels projectes que ens poden donar una certa viabilitat econòmica que poden en moltes coses que ens estem perdent. L'assumpte dels artistes, l'assumpte d'estudiosos i investigadors que tenim aquí al poble, doncs pràcticament de la cara. Ara sembla que s'ha arreglat amb l'assumpte, però crec que se fa poc. Tenim moltes coses que les estem aprofitant. La cohesió de l'enfortiment del sector de botiguers com diria Paco abans i el recolzament institucional de l'Ajuntament. A la gent que vulgui fer coses com ara, algunes vegades estem assabentats que no s'ha portat prou bé, no volem dir que no s'hagi portat bé, que no s'hagi portat, però que no s'ha portat bé creiem que no ens ho pot negar bé. Hi ha hagut iniciatives del poble que possiblement haguessin vist la llum i per unes certes coses o altres no s'han portat a terme. Això és una cosa que s'ha de recriminar, perquè aquí al poble, com deia abans, crec que ens hem de basar en una economia del turisme, perquè l'agricultura ja veu altres com a ells. Anem d'aquí a l'any. La ubicació de l'entitat fruitera, com que deia abans, farem tot el possible. Nosaltres tenim ja una part a l'esquena d'iniciativa, ja han passat. Han pogut tirar una vegada. I nosaltres no parlarem fins que aconseguirem. Encara que ho escriveixen, ho digui particularment, no m'importa cremar si al final puc aconseguir podem aconseguir el que és la fusió de la SAT i la cooperativa. Crec que enguany signem, com jo diria temps atrás, un pas important. Ara s'estan fent unes certes... Enguany la meva canvi de transportista s'estan fent unes coses que ho veiem en volums i crec que ens vam hauria d'aprofitar. Això de portar la fruita d'un costat a l'altre
crec que sigui la clau per a refredar el que és aquesta mica de tensió que hi ha i no fer fum com altres vegades, malauradament, altres vegades s'ha fet. La gent que mana està per a manar, però no per a fer fum. I això és una cosa que és molt trista, perquè he vist fer fum dues vegades. I això pot ser molesta. Això pot ser ja potser fàcil de molestar. Potser no es comença a cabrejar. Per què així? Trobo que hi ha oportunitats que no es poden deixar caure. I la gent que mana es moure. Això ho hauria de recordar. I hauria de tenir molt clar quin puesto està en cada moment. Una persona, quan està en puesto de responsabilitat, no és fulano de tal. És fulano de tal i a vegades m'engana. I això s'ha perdut algunes vegades a la vista. La pista i la vista. I s'ha perdut moltes vegades. Jo he vist vegades en persona. I això és lamentable. És lamentable perquè possiblement, si no s'hagués fet fum, possiblement ara no l'estaríem escoltant tot. I ara estem carregats de fum. És una cosa que algun altre hauria de prendre nota. Nosaltres, jo dic, no em sap greu ni m'arronsar de res per a tornar a arrencar i tornar a aconseguir la fusió que ja hem intentat totes les vegades i crec que ara seria una oportunitat molt bona evidenciant la moguda de la fruita dolça que s'hauria de portar també. Crec que és important i continuéssim en compte. Evidentment no ho podem acostumar, no ho podem deixar, una cosa que ja fa molts anys, com vaig acabar a l'Ajuntament ja està pressupostat. Enguany per fi s'ha pogut fer, crec que s'acabi i ja evidentment també tindrà el nostre recolzament perquè creiem que és molt important aprofitant les altres utilitats que es puguen tindre de cara a contra incendis i bombers i això que pugui regar la part de gent i es pugui deixar omplir els cultius a altres zones del poble. En quant a la qualitat de vida, l'altra fulla que teníem, doncs plantejar fermament els cecs estrangers. Això és una cosa que s'ha d'agarrar. No es pot fer ningú l'estrany, perquè aquí hi ha molta gent que han vingut d'Europa, que han vingut de Centre Europa, hi ha gent que han vingut d'Anglaterra, hi ha vingut francesos, que estan pràcticament convivint amb nosaltres, però crec que s'hauria de fer alguna cosa. No podem viure en uns apartats urbans quan en unes certes èpoques de l'any els necessitem i van molt bé. En altres èpoques no van tan bé, però això és una cosa que jo vull cridar, i d'ells ja ho han comentat, no ens ho puc fer comentari i veure com ho agarrarem això. Doncs molt fàcil, és agarrar-ho i parlar-ho. I això és una de les coses que ens hem de ficar davant. I a veure, què és el que arreglem? Aquesta gent estan malament aquí, perquè fotut és aquell que té que marxar del seu país, deixant dona i fills, i tingui d'anar a malviure en altres país. Fotut és. Molts de nosaltres no li hauríem de ficar un ratet a la pell que pot pensar una persona que ve de fora, en aquestes circumstàncies. Això no és atenuar perquè es perdonin moltes coses, és evident. Però crec que ho hem de fer, perquè ells ens necessiten a nosaltres i nosaltres necessitem a ells. O si no, ja ho explicareu com collireu les tarotes i com fareu moltes coses. Per això s'ha d'arribar a un enteniment per a que n'hi hagi en altre cas en algunes èpoques, ara precisament està la cosa està calmada, i no m'ha de donar vergonya de dir que no s'ha de parlar i s'ha de parlar perquè jo crec que el millor que hi ha és parlar unificar al teu nivell. Ni els de donar més ni els de donar menys. Quan tu fiques en un altre nivell, l'altre ho entén i és quan les coses fiquen a l'altre. No podem anar, com moltes vegades s'ha fet, subvencionant els estrangers. No per què? Perquè la pregunta que ha de li fa un tracte discriminatori, més o menys. I això no és la idea. La idea és que tothom ha d'estar a la nivell. Ens ha d'entendre i ens anirem. Perquè, com deia abans, nosaltres necessitem a ells i ells ens necessiten a nosaltres. Crec que això és un punt que ens hem de plantejar seriosament a partir del dia 26, els que haguessin. El servei republicà de la casal i les piscines. És una cosa que també se'n surt una mica del que és l'estructura general que nosaltres l'estem presentant, però que són coses de detall actuals que s'haurien de tindre clares. Jo he vist molt clar els tipus de contractes que s'han de tenir en aquest casal, perquè probablement cada mes que s'ha fet contracte, al final ha acabat tot complint-se. I per una banda i per l'altra. I això falla alguna cosa. Aquí hi ha alguna que falla, hi ha alguna que falla. És impossible que hi hagi hagut 5 o 6 persones que han portat el local i tothom hagi sortit d'esta manera. És impossible, hi ha alguna que falla. Alguna que falla hem d'analitzar.
I això és complicat, no és fàcil això, no és fàcil, no? Que no és fàcil. Però els que vosaltres són a la plantilla i, bueno, mirem el reglament com està. Que per cert, ja dic com està. Jo no ho faria ni que no necessités, però bueno.